Un dia més des de la Clínica Bofill Figueres, parlem amb un dels seus especialistes, avui amb el doctor Josep Comerma, molt bon dia. Bon dia, com esteu? Molt bé, i vostè? També, també. Espero content... que s'hi senti còmode. Em sento molt còmode i content de poder estar aquí amb vosaltres. Doncs, doncs fantàstic. Avui parlem, com dèiem, amb el doctor Josep Comerma, que va fer la seva especialitat a la mútua de Terrassa. També ha treballat a l'Hospital Trias i Pujol de Badalona. A Figueres va exercir com a cap de cirurgia. 14 anys com a director mèdic a la Clínica Saus de Banyoles. Actualment a la consulta de la Clínica Bofill de Figueres i també com a consulta privada amb la seva especialitat, que és la dedicació a les varius i patologia venosa. És així, doctor Comerma? Exactament. Amb aquest llarg currículum, una, sobretot, quan entén d'aquestes especialitats, es pot perdre fàcilment, eh? No, no, en aquest moment no, no ens hi hem perdut. I jo porto tota la vida doncs, amb especial dedicació a tractament de, de varius i, i de, patologia venosa. Molt bé, que és el que parlarem avui amb aquesta secció. Comencem pel principi. Quan parlem de varius, a què ens estem referint? Aviam, ens estem referint a una de les malalties més freqüents que hi ha avui dia. Pensa que a partir dels 50 anys, el 50% de la gent, pràcticament, tenen mm, problemes d'insuficiència venosa o oberius. Uh, què, són les, què són les verius? Els verius són unes dilatacions de les venes uh -huh. i amb això doncs, la vena deixa de fer la seva funció, que la seva funció és portar la sang al cor pensem que la sang surt del cor, baixa per les artèries, que és sang oxigenada, es reparteix per tots els teixits, reparteix oxigen, i llavors aquesta sang, quan hi ha perdut oxigen, té de tornar al cor i puja per les venes. Per tant, a la cama, la sang sempre va del peu cap a dalt. Llavors, què passa? Les venes tenen unes bòboles, que aquestes bòboles doncs, serveixen perquè la sang sempre vagi en una sola direcció que és de baix amunt quan un està dret, doncs pel mateix pes de la sang, la sang té tendència a tornar enrere i aquestes bàboes impedeixen que la sang ens torni enrere. Quan aquestes bàboes s'espatllen, llavors doncs, la sang ens torna enrere i costa molt més de circular. I aquest és una miqueta el mecanisme de o que són els varius. Quines serien les causes que provoquen l'aparició de les varius? Aviam, de causes n'hi ha moltes. Bàsicament, la primera, que aquesta és la més important de totes, és que hi ha un factor genètic hereditari uh -huh. que es dona eh, pràcticament a tota la gent que tenen varius. I llavors hi ha unes causes externes. O sigui, que perquè es desencadenin els varius, doncs hi té d'haver una causa externa, com poden ser, per exemple, amb les dones, la primera causa són els embarassos. Quan hi ha un embaràs, doncs què passa? Que a eh, medida hi ha un canvi hormonal a raó de tot l'embaràs, que això també afecta la circulació venosa, i llavors, a mesura que l'útero doncs, va creixent amb el fetus, aquest útero comprimeix les venes de, de dintre l'abdomen i fa que es dilatin i aquí surten els verius. Moltes vegades després del, de, de l'embaràs marxen, eh, tornen a, a desaparèixer. Uh -huh. I moltes vegades no. Clar, això depèn de, les, de cada dona, no? Depèn de cada, de cada persona. I pot influir un embaràs d'una manera o d'una altra? No, en principi no, en principi no, és, no és aquest el problema. Llavors, allà, a part dels embarassos, hi ha altres causes. Com quines? Les altres causes, com és el sobrepès. El sobrepès doncs, també és un factor important, perquè amb això el que fem és augmentar la pressió venosa i dificultem més la circulació de la sang uh, gent que fan feines que estan moltes hores de peu, que no fan gens d'exercici, això també afavoreix que puguin sortir varius. A l'edat, amb l'edat doncs, també també és un factor. Sobretot amb les senyores, quan s'arriba a la menopausi, que hi ha un canvi hormonal, i aquí moltes vegades també poden sortir varius. Quan parlem de varius, també tenim de distingir si són varius eh, uh, les importants o que són les venetes aquelles o aranyes boscovars, que de l'Anyes Bascoar doncs, eh, en té moltíssima, moltíssima gent i aquestes són les que surten més amb el tema dels canvis hormonals i amb la menopàusia. I aquestes petites venetes després es poden desenvolupar en varius o, o no sempre necessàriament? No, les petites venetes que són capilars que s'han dilatat i que han deixat de, de, fer la seva funció, aquestes no es desenvoluparan mai en varius importants per operar. Aquestes són les venetes que són més uh, un problema estètic que, uh, que res més. Per tant, aquests no serien cap dels seus símptomes ni de signes, no? No. Amb quina clínica i símptomes donen, donen els barius. Bueno, els primers signes que hi ha és que ve una senyora a la consulta i diu «Miri, m'han sortit uns voltos aquí aquí a les cames i em veig les venes molt, molt marcades, no? Uh -huh. Que normalment les venes no es tenen de veure. Aquest és el signe més visible de, de les barius. Llavors, quina simptomatologia donen? La simptomatologia que, que donen, eh, cansament de cames, des de cames, rampes, moltes vegades, doncs, eh, sobretot que agafen la nit, o les rampes són, són com uns espasmes muscovars que, que fan molt de mal i que duren 3 o 4 minuts i que aquí més que menys tothom ha tingut una experiència amb les rampes. I, sobretot res, amb els embarassos. Eh, amb els embarassos i, i es passa molt malament quan, sí. quan, quan, quan ho atens, no? Es pot fer alguna cosa quan tenim aquestes rampes o, o no? Quan ens Comença, com no, comencem que podem, a sentir-ho. el que sí podem fer és intentar evitar que apareixin aquestes rampes. Ah, sí? Normalment, quan es pren a potassi, les rampes desapareixen i això ho podem prendre doncs, menjant pàtanos uh, -huh. uh i llavors també hi ha tractaments uh, farmacològics que també van molt bé. Però en el moment que comencem a sentir una rampa no, aquí no podem en, fer absolutament res. En el moment res. que comencem a sentir una rampa tenim d'intentar, normalment t'agafen quan estàs al llit, ficar els peus a terra, intentar doncs, uh, i estirar i normalment en tres o minutets, en 3 o 4 minuts les rampes desapareixen. Molt bé. Algun altre símptoma o signe? Sí, un altre símptoma, moltes vegades a, a donen picors a les cames, a la gent es queixen de moltes picors, sobretot a, a, per sobre a nivell dels tornells. Info de cames, uh -huh. o sigui, diuen al matí o quan m'aixeco tinc les cames a, molt primes i, i al vespre doncs, les cames doncs, a, se'm comencen a, a botir, no? I aquests són, bàsicament, els símptomes de, de, les, de les barius. Hi ha complicacions amb, amb les varius o poden haver-hi? Aviam, els varius és una malaltia, doncs que, bueno, això no és com quan un té un apendicitis, que si no es tracta de seguida i no supera, doncs es perfora, es fa una peritonitis i, i malament. Amb els varius podem anar tirant, però amb el temps solen sortir complicacions. Complicacions, quines són aquestes complicacions? Doncs mireu, una de les primeres és una trombofabitis o sigui que es fa una trombosis de, de la vena varicosa que fa, fa molt de mal i amb una trombosis que vol dir que es fa un coall a dintre i un dos prills és que es pogués trencar aquest coall i que pogués donar un embol al pulmó amb el temps també venen aquelles cames que venen fosques, negres, amb aquella pell que, que és descamativa, uh -huh. que si et dones un copet o una rascadeta doncs pot sortir una llaga, que són llagues doncs, que costen de curar, però que, bueno, que també les llagues també, que, tam que també es curen no? I les més freqüents de totes són que són les, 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 les llagues, les úlceres eh, que costen, costen de curar i és una de les complicacions més freqüents de totes. Eh, uh, es poden evitar? O, o és complicat? Aviam, ah, ja, no hi ha cap sistema per dir anem a evitar els verius, però sí que el que podem fer és intentar millorar-ho i sempre podem uh, intentar evitar que n'apareixin... De noves. De, de, de noves. Però a la persona que és propensa a tenir verius no hi ha cap tipus de prevenció. Ni tan sols l'esport, que comentava fa una estoneta, l'esport pot ajudar? Sí, l'esport ajuda, l'esport ajuda. El que és molt important, o sigui, el que hem de tenir molt tema de les és que tot el que sigui fer moviment, caminar, uh -huh. esport, gimnàsies, va fantàstic per les barrius. Tot el que estigui a estar moltes hores dret o assentat, a... no fer exercici, doncs això va malament també és molt important doncs, eh, no tenir sobrepès, portar una vida saludable. L'alimentació influeix? L'alimentació doncs, és important, però sobrepès l'alimentació. Que vull dir, el sobrepès també és un, una de les plagues de, de la nostra societat. No? I tant. I llavors doncs, és molt important mantenir-se amb el pes, fer exercici, no portar doncs, robes que t'apretin molt de, de, la cintura o de de, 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 la panxa. I de les o sigui, cames? I de les cames. Mitges abans hi havia quan a les famoses lligues, que les senyores portaven mitges amb les lligues, això, doncs, clar, eh, apretava molt de dalt i amb això tallava una mica la circulació i afavoriava que aquests sortissin varius ara això de les, de les, lligues, això em sembla que ja ha passat a la història i per sort ja no hi és. Però sí que també hi ha certs pantalons o leggings que també apreten una mica, en el cas de les dones, no sé doncs, si això... Uh, no, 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 això també és perjudicial, o sigui, o que és, uh, tot el que siguin robes pressió? que apretin i que vagin pressió, no va haver, no va la circulació. Molt bé. Llavors, bàsicament, doncs això, portar una vida una vida activa, el millor exercici que hi ha per a activar la circulació és anar a caminar. Jo sempre recomano que caminar s'hauria de caminar mitja horeta, mitja horeta, cada dia. Que no és res, que és un moment. Que no és res, i a més dic que és el millor medicament que existeix, perquè el caminar va bé per tot, va bé, por, jo va el bé per a va bé cor, per cap, o, Les cames. Esterol, o, o, sucre o sí sigui que això sí que s'hauria de fer és un medicament molt grato i que costa molt de prendre és el que anava no a dir, és gratis, no? Camina, sí. vull dir que no aquest, estem fent cap mena d'esforç aquest és el, no? el més brato de tots i el que costa més i com podríem parlar de que es diagnostiquen les varius, doctor Comerma? Bé, bueno, de davant d'una persona doncs, que té problemes de pesadès o cansament de cames, també una cosa que no he dit, que és molt important, quan realment hi ha problemes és a l'estiu amb el bo amb bocabó les venes es dilaten i en canvi a l'hivern amb el fred les venes es constrauen, no? La gent a l'hivern sol estar bé però quan venen els problemes reals són a l'estiu amb bocabó Molt bé, llavors el que hauríem de fer és no perdre el temps davant de qualsevol dubte a acudir a un especialista en aquest cas al doctor Comerma que podem trobar a la Clínica Baufill Figueres i altres punts també i deixar-nos assessorar no? i, i demanar una mica d'informació i que ens visitin, que ens diagnostiquin i que no ho deixem passar perquè quan més temps eh, passi potser és pitjor i no hi serem tan a temps de, de fer algun diagnòstic o alguna previsió? A és molt important fer un bon diagnòstic llavors jo el que recomano és que quan una persona té tot problemes d'aquesta clínica que, que hem provat que vagi a veure un especialista. El diagnòstic bàsic primer és fer un bon interrogatori de malalt, una bona història clínica, uh -huh. i llavors avui dia tenim el que es diu un ecodopler, que això és una ecografia, es fa una ecografia, amb el qual podem veure totes les venes de la cama, les venes internes i les, i les externes, i sabem exactament allà on està el problema i quines són les bobos de, de les venes de les venes que fallin i llavors a partir d'aquí és intentar fer el millor tractament per a cada persona, que això sempre és un tractament personalitzat i el que es faci és tenir un bon diagnòstic. No hem parlat ara, en poc temps que ens queda, de les operacions. Com, com són aquestes operacions? Són difícils, són complicades, són aparatoses? Aviam, la cirurgia de les varius ha canviat molt també o sigui perquè en els últims anys doncs, hi ha tècniques que cada, cada vegada els cirurgiats hem intentat ser un, un més mínim invasius i que la gent pugui uh, fer la seva activitat normal en 24-48 hores. Jo recordo que quan jo vaig començar a operar a tenia una setmana ingressats a l'hospital, i ara el superes i l'any demà se'n van a treballar. Això és fantàstic. O sigui que el canvi ha sigut, important. I amb el pas del temps segurament tot això avançarà molt més, no? No caldrà potser ni anar ni a la clínica. Doncs en els últims anys ja ha canviat molt el tractament de, de, les varius i, i suposem que encara molt temps encara canviarà més. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, doctor Josep Comerma, cirurgià de la clínica Bofill Figueres, i fins a una altra ocasió. Gràcies a vosaltres. Bon dia.